actuar de manera immediata i abans dels 4 minuts. Aquesta és la regla bàsica per salvar la vida a una persona que pateix una aturada cardiorrespiratòria. Per agilitzar la resposta i per salvar vides, la Regidoria de Sanitat de l'Ajuntament de Berga ha proposat la instal·lació de 7 desfibriladors automàtics que s'han situat en llocs públics de la ciutat com el pavelló d'esports i la piscina coberta. L'Ajuntament, el Teatre Municipal, el Pavelló de Suècia, el Casal de Gent Gran, el Camp de Futbol i un altre que és mòbil i que porten els agents de la policia local de la ciutat. Naturalment, la instal·lació d'aquests aparells ha anat acompanyada d'una formació que s'ha fet als treballadors d'aquestes dependències municipals, que durant 8 hores han rebut aquesta formació de mans de diversos efectius de la Creu Roja. Per la regidora de Sanitat de Berga, Conxita Medina, els aparells són molt eficaços i l'atenció amb ells es fa de manera molt immediata, ja que cada minut que passa les probabilitats d'èxit disminueixen en un 10%. Sí, són molt eficaços per això, per el que comentava abans, no? O sigui, és molt important davant d'una aturada cardiorrespiratòria fer una atenció immediata. A partir de cada minut que passa, les probabilitats d'èxit disminueixen en un 10%. I a partir del quart minut, la persona ja pot començar a patir alteracions neurològiques greus i a partir dels 10 minuts doncs, ja es pot produir la mort. Per això és molt important actuar d'una manera molt immediata. A part d'això, quan es produeix una aturada cardiorrespiratòria, la causa més freqüent és el que els metges diem una fibril·lació ventricular. Què vol dir? Vol dir doncs, que el cor deixa de bategar de la manera normal com ho fa i batega d'una manera caòtica. Llavors, el desfibrilador el que fa és donar doncs, una corrent, o sigui, donem una corrent elèctrica controlada de tal manera que revertim aquesta fibril·lació ventricular. Llavors el cor doncs, comença a bategar ja d'una manera normal. La llei sobre la instal·lació d'aquests aparells en els municipis de Catalunya obliga a posar-los a disposició de la gent en dependències com els centres d'assistència, algunes esportives i altres municipals. Però en el cas de Berga s'han inclòs també altres punts considerats de risc per l'afluència puntual de gent. També el cos de la policia local en portarà un de mòbil. Exacte, més que res per facilitar el que dèiem abans, no? Aquesta immediatesa en l'atenció. Per això també es va creure convenient que el vehicle de la policia local també estigués dotat, perquè la majoria de vegades quan hi ha un fet d'aquestes característiques, doncs la policia local d'una manera o una altra també fa una atenció. Llavors també per això vam pensar que era interessant que també ho tinguessin. Fins i tot va ser una demanda dels mateixos professionals de la policia local. El pressupost total de la inversió és d'uns 11.000 euros, on també està inclosa la formació i altres elements com els complements per utilitzar-los i una motxilla amb material de diverses cures. L'aparell el pot utilitzar qualsevol persona que es trobi davant d'un cas d'aturada cardiorrespiratòria, perquè està dissenyat per seguir les ordres que el mateix aparell ofereix en idioma castellà. Però és important fer un curs per conèixer com reaccionar davant d'una situació de risc, on el més important sempre és trucar al 112.